Són imatges del mes de setembre de 2009. Una estona de fortes pluges i les conseqüències comencen a veure's en determinats punts del municipi. Són punts on l'aigua s'acumula i ocasiona problemes per al trànsit, però sobretot per als veïns que veuen entrar l'aigua a les seues cases. A la Pobla hi ha diversos punts conflictius. Són la part sud del casc urbà, el carrer Agustina d'Aragó i alguns carrers de Sant Martín i Villas de l'Eliana. Per donar una resposta coordinada des de l'Ajuntament quan es produïsca una situació d'emergència, s'ha elaborat un protocol d'actuació per a estos casos. Havíem detectat que alguns dies teníem algunes pluges molt intenses i que era necessari estar un poc més coordinats. O sigui, tot el que nosaltres tenim ara en quant a mitjans de policia, protecció civil, empreses de neteja viària, brigada, etc., que tots aquests mitjans humans i materials ficar-los d'alguna manera en coordinació. El protocol es posarà en marxa quan l'Ajuntament reba l'avís del Servici d'Emergències davant la previsió de fortes pluges i afecta diferents departaments. Coordinació a través dels representants alcaldia en aquest cas, consellers de siga de servicis o de policia, jefe de la policia local, jefe de brigada d'obres i després la coordinació directa en les empreses de neteja viària, en aquest cas Aquagest. A més de la coordinació dels diferents departaments, l'Ajuntament ha incorporat mitjans materials com un vehicle tot terreny o autobombes d'extracció d'aigua. Quan l'Ajuntament reba un avís d'emergències, també el comunicarà als veïns de les zones més afectades. El que se va fer és recollir tots els telèfons mòbils que voluntàriament, evidentment, els veïns ens vulguin facilitar per a quan nosaltres tinguem aquesta preemergència o aquesta emergència roja, taronja o la que siga, poder-la comunicar als veïns per a que se puguen preparar. Per donar a conèixer les mesures que comporta el protocol d'actuació per a emergències de pluja, l'Ajuntament convocarà en els pròxims dies una reunió amb els veïns dels carrers més afectats.